Montblanc Progressa ha presentat el seu programa electoral i ho ha fet amb un format diferent a través d'un directe a Instagram amb diversos membres de la candidatura. L'alcaldable Josep Andreu ha estat acompanyat dels primers noms de la llista per desgranar les principals propostes del partit. Entre els punts del programa electoral destaca l'aposta per la implementació de bon preu a Montblanc i la cohesió del teixit industrial, així com la creació d'habitatge o l'ampliació de la zona esportiva. Andreu reivindica la feina feta al govern, creu que és la millor carta de presentació de la seva formació. No necessitem que hi hagi aconteixements la setmana abans de les eleccions. Nosaltres tenim una trajectòria d'un grapat d'anys de treballar incansablement i doncs està bé que alguns d'aquests projectes, com és el projecte d'urbanització, comenci una setmana després de que hi hagin les eleccions, perquè això aquí vol dir que tindrem una continuïtat amb tots aquests anys de treball d'aquesta voluntat de progrés que hem manifestat durant totes aquestes legislatures el govern de l'Ajuntament de Montblanc. Montblanc Progressa també proposa crear una àrea de salut i benestar emocional, així com millorar la gestió de les pedanies i cuidar el teixit associatiu i cultural de Montblanc.